Bon dia. En aquest any tan especial, en el Dia Internacional dels Museus, us presento la meva peça. La meva peça preferida, o una de les peces més que millor prefereixo del Museu de Badalona, és un conjunt de peces, no és una, són uns socarrats, és a dir, unes rajoles molt simples, fetes amb fang cuit, que després se'ls hi posava una capa de calç i es pintaven amb òxid de ferro, que fan 30 centímetres, són uns panons de 30 centímetres per 30 i uns 2,5 centímetres de gruix, del segle XVI-XVII, que es posaven en els sostres d'una casa. En aquest cas van sortir de Can Bofivell, que és una masia, que tenia una torre de defensa, que està al barri a dalt de tot del barri de Sant Crist, entre el Sant Crist i Montigalà, i que es van poder recollir a l'any 1984, quan aquesta casa estava molt feta malbé. Fins i tot n'hi ha una part d'aquestes rajoles que es van poder recuperar encara l'any 2005-2006, quan hi va haver-hi una restauració. A mi m'agraden molt aquestes peces per la simplicitat per categoria. De fet, les cases importants, molt importants, posaven enteixinats de fusta. El qui no en tenia tant, com era en aquest cas, era una masia, però una masia rica, ho feia amb aquestes peces de fang i, evidentment, la gran majoria de la població no ho feia absolutament en res. Però són uns sostres amb categoria que es troben a Badalona, que no es coneixen, que són del segle XVI i XVII i que parlen d'aquestes masies, que és una de les coses, de les cases, de les construccions que més han perdut a la ciutat, i per mi són especialment importants. També hauria de dir que, de fet, les vaig conèixer primer amb unes fotografies del Josep Cortines, quan vaig començar a entrar a treballar al museu, i després vaig conèixer les peces directament. I aquesta simplicitat i aquesta modèstia jo crec que és el que més m'agrada d'elles. Passeu bon dia.